L'11 de setembre de 1714, Catalunya perd la Guerra de Successió. Entren les forces d'ocupació borbòniques a Barcelona i s'instaura el decret de nova planta. Comença el malson. Aquesta és l'eina que utilitzaran els invasors per abolir totes les institucions catalanes, la cultura catalana i els catalans com a nació. L'ús del català queda reduït a l'àmbit familiar. Malgrat tot, els nostres avantpassats no es van agenollar i mantingueren la flama dels catalans encesa, amb prou força com per fer-la arribar fins a les nostres generacions. Passaren els anys, amb més pena que glòria, i amb ells la successió dels Borbons. Entrat al segle XX, entre dictadures i repúbliques, l'any 1932 s'aixeca en armes el general Franco, que comparteix les idees falangistes d'en Primo de Rivera i Alfons XIII, provoca la guerra civil i la guanya, i així queda instaurada la dictadura feixista. Comença per Catalunya l'època dels genocidis i de tota mena de violacions dels drets humans, que el món encara no coneix, tot plegat en connivència amb l'Església. Mentrestant, aquests deixen la capa de Déu per refugiar-se amb la del dictador i comença l'èxode dels catalans fugint de les matances dels sanguinaris. No els hi queda res més que la vida i l'arrosseguen com poden a l'altra banda dels Pirineus, completament desemparats. Molts pares, per tal de guarir la vida dels seus fills, els envien a Rússia per por de la fam de morts del règim feixista. En Franco, no prou satisfet amb la sang vessada, demana a Hitler que persegueixi els exiliats, i així ho fa. Els capturats són portats als camps de concentració i cremats en els forns crematoris. Es compten per milers. Els catalans encara no han tingut dret a un Nuremberg, com els jueus. La dignitat dels nostres morts és cendres. Encara esperem que el govern alemany i espanyol demani perdó pels fets, tal com els alemanys han fet amb els jueus. El president Companys és capturat per la Gestapo i portat a Catalunya. En un judici il·legal és condemnat i afusellat el 15 d'octubre de 1940. En 2 anys, a Montjuïc foren afusellades 174 persones civils. En el sol d'avui, el govern espanyol no ha restaurat l'honor del nostre president. És més, s'hi nega amb argúcies jurídiques. A Catalunya, amb les institucions abolides de nou, la repressió és una asfíxia. Com a Alemanya, es cremen tots els llibres que no passin per la censura. Els escrits en català són cremats directament. Es prohibeix l'ús del català i es castiga qui ho faci. Continua la repressió contra els republicans i els catalanistes. Molts civils desapareixen en plena postguerra. Altres són assassinats amb el garrot vil, l'últim en Puig Antic. La instauració del règim totalitari i violador dels drets elementals queda arrelat, i la impunitat de la falange també. Les repressions a qualsevol manifestació és de forma salvatge. Mentrestant, amb la maquinària del poder ben afinada, el dictador va ensinistrant el cadell borbònic, amb el propòsit de que prengui el relleu, i així es fa el matrimoni monarca-feixista. És l'única opció que té en Franco per assegurar la continuïtat del feixisme abans de morir. Els Borbons, amb les butxaques escurades, accepten de bon grat, per tal de poder continuar visquent dels privilegis mitjavals. Mort el dictador, molts ens pensàrem que el malson havia acabat. Doncs no, il·lusos i enganyats. Ens van fer creure que entràvem en una democràcia, batejant el període com la transició. Ens instauraren una vegada més els Borbons, sense ningú votar cap monarquia. Adolf Suárez encarregat de fer quallar la democràcia. L'any 1981, les obertures democràtiques no són del gust de tothom, i el matrimoni monarca-feixista munta una tragicomèdia, traient els tancs al carrer i assaltant a les corts, fent un avís de que el caudillo no és mort del tot. Des d'aleshores queden beneïts i al mateix temps impunes tots els criminals que continuaren en el govern. Alguns encara hi són. Per tant, continua encara la transició. Els poders anacrònics, reconsolidats, tenen encalls dins d'una Constitució que pica l'ullet a l'Espanya de la Restauració, engegada l'any 1875. Es tanca el cercle. Aquest engendre, que s'anomena Espanya, és rebatejat amb el nou nom de l'Espanya de les autonomies. Tornem a tenir un estat sense nació, mentre la nació catalana, sense estat,
demana la restauració de la Generalitat i l'Estatut d'Autonomia. La Generalitat és restaurada i es redacta l'Estatut de Sau, amb la bona fe dels polítics catalans i del poble. És aprovat a Madrid. El govern d'Espanya en fa la lectura més minimalista que pot. La Generalitat queda com una oficina de Madrid i els drets dels catalans escarnits i vexats. Un cop més. Comença la feina d'anar a aplicar portes a Madrid i esgarrapar engrunes de llibertat, que no porten enlloc. Els polítics catalans, incapaços de fer respectar els catalans, s'hi acomoden. Es redacta un segon estatut i el Tribunal Constitucional de Madrid dura 3 anys buscant escletxes per tal de fer-ho enrere. És el feixisme, que encara manté procurant lligar els catalans ben curts com a gossos, tal i com ells ens anomenen. Mentrestant, la pressió fiscal contra Catalunya, en nom d'una falsa solidaritat, escanya els catalans, creant cada dia més dèficit fiscal, convertint Catalunya en una regió per sota de la mitjana d'Espanya i a l'alçada de regions d'Àfrica, quan no feia gaires anys érem una de les regions més productives d'Europa. L'últim fil que podia fer mantenir Catalunya dins Espanya es trenca. L'Espanya de les autonomies col·lapsa, incapaç de fer caminar els estatuts pel camí del progrés. El menyspreu per Catalunya persisteix, l'espoli fiscal és asfixiant i té camí per ser-ho més. La societat catalana, a banda dels polítics, fa números. Veu que de cada 100 euros que s'emporta a Madrid en tornen 30. Això vol dir que quan siguem sobirans, el pressupost de la Generalitat augmentarà un 70% i passarem a ser un dels països més benestants d'Europa. De passada, acabaríem amb les humiliacions i el castrament de la nostra cultura, tot desfent-nos dels poders feixistes, assentats en diferents esferes del govern de Madrid. Per fi, podríem fer la regeneració que mai hem pogut fer i sempre hem desitjat. Per tot això, i més que encara ens callem, la societat catalana vol entrar al Parlament de manera democràtica i fent ús del dret universal de l'autodeterminació dels pobles, declarar la independència unilateralment. I així estem resoluts. S'ha acabat. Ja hem dit prou. 300 anys del mateix és més que suficient.